La colla de Trabucaires torna a guanyar en els jutjats el litigi desencadenat per la denúncia del regidor del PP, Jaime Gelada. Els fets es remunten a les despertades de la Festa Major de 2014, quan Gelada va denunciar-los alegant que havien simulat el seu afusellament. Ara, després d'aquest judici, la delegació del govern haurà de retornar-los els diners i fer-se càrrec de les costes judicials. Ens ho explica Manel Álvarez, secretari de la colla de Trabucaires. La sentència deixa sense efecte la sanció, en la qual cosa no només han de tornar els 6.000 euros, sinó també ens eximeixen de les costes i el recàrrec que Hisenda va cobrar nega, desacredita els fets que el regidor popular va denunciar a l'agost del 2014 i que ara ja ha quedat acreditat. Ja no ho diem nosaltres, ja no ho diuen els jutjats de Granollers, ja no ho diu l'Audiència de Barcelona, ja ho diu el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que va mentir. Per altra banda, la colla de Trabucaires té encara pendent un altre recurs. En aquest cas, per la retirada del permís d'armes a dos dels seus membres com a conseqüència d'aquella denúncia. Aquest judici encara no té data de celebració, però després d'aquesta sentència es demanarà la suspensió cautelar de la sanció. La colla de Trabucaires de Cardedeu serà l'anfitriona, el juny de 2016, de la trobada nacional de Trabucaires.